d'idees. Els Alps i les revolucions científiques. La superfície de la Terra és molt desigual. Amb altes muntanyes com aquestes, elevant-se a milers de metres sobre el nivell del mar i llocs baixos en el fons de l'oceà. Per això, la saviesa dels científics va excloure la possibilitat de trobar entre les muntanyes roques formades en el fons oceànic. Aquesta idea, plena de sentit comú, va ser desafinada per unes enigmàtiques roques fosques que es troben per tot arreu en els Alps, com aquestes, a Suïssa. Aquestes roques van donar lloc a la major revolució científica en la història de la geologia, les plaques tectòniques. Episodi 4. L'oceà perdut i les plaques tectòniques. El 1813, el geòleg francès Alexandre Brongniart va donar nom a un tipus de roca negra. La va anomenar ofiolita, del terme grec per pedra i serp, que semblava encaixar amb aquestes roques fosques i suaus que recorden la pell d'una serp. Els geòlegs europeus estaven bastant familiaritzats amb aquestes roques que es trobaven en diversos llocs dels Alps i Apenins. No obstant això, a principis del segle XX, el geòleg alemany Gustav Steinmann, estudiant les ofiolites, va arribar a una conclusió revolucionària. Ell va observar que les ofiolites estaven sempre associades a capes de pedra calcària i a un tipus de roca, de silicat. Sediments amb una composició similar de base calcària i sílice s'havien recuperat de les profunditats del sòl marí. Steinmann estava al corrent d'això i es va convèncer que les ofiolites van haver d'haver-se format en el fons marí. Si això era així, què feien roques del fons marí a diversos quilòmetres sobre el nivell del mar al mig dels Alps? Era una cosa desconcertant, ja que en aquest temps es creia que els continents i oceans no havien canviat des de l'antiguitat. Com a màxim es creia que només els marges dels continents es doblegaven per formar muntanyes o depressions. Ningú podia pensar en una manera d'elevar roques del profund fons oceànic i convertir-les en muntanyes. Es trigaria uns 40 anys a trobar una resposta satisfactòria per a aquest enigma. En els anys 60, una gran quantitat d'informació sobre els fons oceànics i l'estudi dels terratrèmols van revelar que en el passat d'Europa, els oceans havien estat dinàmicament creats i destruïts. Es va descobrir que l'escorça terrestre estava dividida en peces, anomenades plaques, que s'havien mogut col·lisionant unes amb les altres. Aquestes col·lisions van doblar les plaques i van crear muntanyes i, en ocasions, van elevar estelles d'escorça oceànica que van quedar atrapades entre plaques. I aquí estava la resposta a l'enigma de Steinmann. Les ofiolites eren, ni més ni menys, que romanents d'oceans perduts atrapats en una descomunal col·lisió de continents. És impressionant que les ofiolites, trobades entre aquests poderosos pics, originalment es van formar bastant per sota del nivell de la mar. Aquestes roques són evidències tangibles d'enormes forces que es van desencadenar en el passat. A les pàgines de les Escriptures trobem Déu amb el seu poder endreçant i arreglant la superfície de la Terra en la creació. En Romans 1:20 se'ns diu: d'ençà que el món va ser creat, el poder etern de Déu i la seva divinitat, que són invisibles, s'han fet visibles a la intel·ligència a través de les coses creades. Per això no tenen excusa. A mi, els gegantins moviments de plaques revelats per les ofiolites em generen reverència i ens ajuden a tenir una besllum de la mà divina poderosa i treballant a través de la història del nostre planeta.